recta del corazón compran ustedes? Yo nada más compro el pronto. Del corazón ninguna. ¿Y por qué motivo compra usted el pronto? Yo que sé, siempre lo he comprado. Sí. ¿Y por qué? Trae muchas cosas. ¿Y por qué cree que se venden tanto estas revistas? Eso no lo sé. Yo creo que se venden porque a la gente le gusta chafardear y enterarse de la vida de los demás. ¿Qué tipo de revistas te gustan a ti? A mí las revistas, si leo alguna que sea más bien cultural o informativa de algo que interese, no de la vida de los demás, ¿no? ¿No te agradan las revistas del cor? No les he hecho, no, mai. ¿Mai les he hecho revistas del cor? ¿La teva opinió sobre les revistes del cor, quina és? Bueno, jo crec que són per un altre tipus de gent que jo, no sé, una gent més gran o gent que li interessa més, potser coses no tan importants, no? Sí. Jo no les trobo importants, vaja. La vida dels altres a mi no... Bueno, la vida d'aquesta gent famosa a mi no, sí, no em diu res. Per què creus que es venen tant aquestes revistes? No sé... No sé. I a tu, quin tipus de revista t'agrada? A mi, bueno, de decoració, de moda, potser perquè és el que jo faig, no? M'interessen més culturals les revistes. Gràcies. Que no de la vida de la societat. Moltes gràcies. Quina és la revista del cor que compres? Bueno, jo no en compro cap, però a casa meva se'n compren diverses. Es compra l'Hola, el TV Indiscret, em sembla, el TV Clan, se'n compren tres. És que a casa meva som molta gent, som 8 persones. I llavors, bueno, en compren diverses perquè una agrada amb un, l'altra agrada amb els altres i, bueno, una miqueta per cada un. I a tu quina t'agrada? Bé, jo me les miro totes. M'agraden les de la televisió perquè així ens pots mirar el que fan i ja està. I, bueno, aquestes del cor, l'Hola, o... No, l'Hola no, lectures. També me les miro perquè, bueno, mira, m'agrada, per passar el rato. Sí. Per què creus que es venen tant aquestes revistes? No ho sé, suposo per curiositat. A la gent li agrada saber veure què fa la gent que té més cèntims i mira perquè són divertides. Te les mires i són unes revistes que no et porten cap mena de complicació, com pots, no sé, llegir un diari que sempre veus desgràcies o així. En aquí no, tot és alegre, tot és maco, tot és gent rica i ja està. I a tu quin tipus de revista t'agrada? A mi no n'hi ha cap especial. Bueno, jo tant llegeixo un diari esportiu com un diari normal, com una revista d'aquestes. Però si en tinguessis que comprar alguna, quina compres? No en compro cap. No en compres de revista? No, ja les compren a casa, ja n'hi ha prou. No tot són revistes del cor. N'hi ha especialitzades, n'hi ha esportives, n'hi ha de moda, humor i distracció diversa. Avui ens fixarem en les del cor. Les revistes del cor. El cor així ens ho demana. I en lectures. És una revista que es ven molt, a l'Hola? Sí, es ven molt, i en lectures també. No els hi agrada cap de revistes del cor? No m'agrada cap, no m'agrada cap. Quin tipus de revistes els hi agrada? Mira, jo, la veritat, treballo moltes hores i em dedico a llegir, però revistes no em miro. A llegir llibres? Llibres. Perquè revistes del cor no? No, sóc infermera i la veritat, llegeixo llibres, però no. I vostè, per què creu que es venen tant les revistes del cor? Bueno, potser per la imatge, per moltes coses. La gent s'hi identifica, per moltes coses. Vale, gràcies. L'Hola i les lectures. I vostè? Jo la setmana. I per quin motiu l'Hola i les lectures? Per xafarderia. Per saber veure què passa amb això de la jep-jep, o no sé com ho diuen. La jet-set. Els agrada tot. Per passar el rato. Creuen que aquestes revistes serveixen per passar el rato? Per passar el rato, i prou. Per passar el rato, sí. I la que més compren per vostès és l'Hola? Sí, jo compro l'Hola i la lectura. Jo no, la setmana. Gràcies. Ja la fa amb expressament, no? Perquè t'enteris d'aquesta mena de gent. Gràcies. Cor, vostè en compra de revistes del cor? Mai. Mai? Per quin motiu? Perquè no m'agraden. Quin tipus de lectura li agrada a vostè? Més tipus coses d'estètica, de modes, així, però del cor no. Però i per què pensa que es venen tant les revistes del cor? Perquè a la gent li agrada molt la xafarderia. Ana Obregón no se puede casar.
Habla la madre de Luke Perry. Así es mi hijo. Las fotos más sexys de las famosas de televisión. Cuando me miro al espejo me emociono. Ser padre es fascinante. Solo tengo el cariño del público. Amor contra viento y marea. Isabel y Miguel, por fin las fotos de su nueva casa por dentro. Carolina en la clausura del Festival Internacional del Circo de Monte Carlo. Luna de miel en Tailandia, David Summers y Marta Madruga. Así conquisté a Víctor Cámara. El viernes toca Mamachicho. Y además los premios del 92 vienen de todo el mundo. Sí que compro alguna. Quin tipus de revista compra? Pues normalment compro el Deportivo, el Món Deportivo, en fin, per anar mirant com va l'actualitat del deport, que m'agrada molt. Però en quant a revistes del cor, quina compra? Revistes del cor, jo de tant en tant compro alguna, que és que no ho sé, de veritat. Agafo una per mirar i perquè m'agrada i una miqueta, però no és que sigui la meva especialitat.
revistes del cor, però agafo alguna de tant en tant. Per què creu que es venen tant les revistes del cor? Home, hi ha coses interessantes, sempre van bé, està bé. Jo veig que hi ha coses interessantes. Gràcies. Molt bé. Bueno, vostè compra revistes del cor? Home, de tant en tant, no gaires, perquè totes diuen el mateix. I quina revista més o menys és la que compra? A Lectures, a vegades. Per què creu que es venen tant aquestes revistes? Ai, ara sí que m'has mort, no ho sé. Poder, bueno, per saber tot el que passa a la societat, no? Vale, gràcies. Suposo que és aquesta la cosa que més o menys veus el que va passant. Moltes gràcies. No. Vostè en llegeix de revistes del cor? No gaires. No gaires. No gaires. Per què creu que es venen tant aquestes revistes? Home, perquè es venen tant doncs, per les propagandes que fan dels artistes, les coses que passen, tot això. O sigui, per la xafarderia? Això mateix, sí. O sigui, vostè creu que es venen perquè som una mica xafarders tots, no? No, per saber què passa amb els famosos. Gràcies, molt amable. Segons del que sigui? Sí, sobre les revistes del cor. Ni una. Per què creus que es venen tant aquestes revistes? Mira, per a mi és que veritablement no m'agraden, no ho sé, perquè jo què sé, no tinc ni idea. Però no t'agraden per què? Perquè no m'agraden aquests rotllos, trobo que són massa rotllo per mi. Quin tipus de revista t'agrada? A veure, és que ara m'has agafat així una mica de... No acostumo a llegir massa jo, no compro revistes. L'única que compro cada setmana és la mia, perquè mira, perquè tenen una mica de tot, receptes i de tot una mica, però res més. Gràcies. Res més perquè no compro, eh? Gràcies. Ara, tu. No. Per quin motiu no en compro? Compro de vegades, compro el Vale, el Tren Discreta, però no m'agrada molt. I per què creu que es venen tant aquestes revistes? Perquè la gent l'agrada bastant ficar-se a la vida dels demés, no sé. És molt xafardera. Vale. Sí, compra revistes del cor vostè? No, jo no, perquè suposo que dec ser de les poques que encara m'agrada llegir el diari i llegir algun llibre de tant en tant. No en compro. No en compra, però què en pensa vostè de les revistes del cor? Doncs que no van gens bé per la societat, perquè la gent tindria que pensar en problemes més greus que això. I per què creu que es venen tant aquestes revistes? Jo personalment no ho entenc, suposo que no ho entenc, que la gent els interessin els problemes de l'altra gent, no ho entenc. Gràcies, molt amable. No, jo no, eh? No? Jo em poso molt nerviosa, jo em poso molt histèrica. Sí o no? Sí? No. Sí, ara sí. No. Qui es passa? Quina razón compres? Pues mía, por ejemplo. Sí. ¿Y por qué? Pues por los trucos de belleza, por ejemplo, por las recetas de cocina, por cosas de esas, no sé. ¿Y tú? Ninguna. ¿Por qué motivo no compras ninguna? Porque la considero una tontería muy grande. Pero ¿y entonces por qué crees que se venden tanto estas revistas? Porque a la gente le gusta chafardear. ¿Tú también crees lo mismo? Más o menos. ¿Pero tú compras de revistas del cor? No. ¿No compras? Pero ¿y para...? Programació i ja està. Només les de...? Programacions. De la televisió... Sí. Tu què en penses d'aquestes revistes? No les trobo gaire interessants. Però es venen molt? Sí. I per què es venen tant? Perquè la gent em penso que li agrada molt saber coses dels altres.